aquí canten o no? 1, 2, 3. Una rumba balla. Tots junts. 1, 2, 3. Una melodia coneguda. Qui l'endevini, que la canti. I qui no, que s'aguanti. És broma, Però... No tenen ni idea. Escolta, pues ens empata una altra pista, a veure qui la canta. La saben? La saben? Més bo! La lluna, la bruna, el sol. Son pare, la crida, sa mare, també jo també parla. Cançó de tota la vida, si la casa s'oblida, pregunta-la. Cançó de tota la vida, si la casa s'oblida, pregunta-la als pares. Fora aplaudiment, ara sí per tothom. Sola sense electricitat, això sí que mola. Quan passo al matí a l'escola, la dona no em costa tant. Si penso en el que m'espera, en els mestres i els companys. M'agrada la meva classe,